Ja hi sou tots? Doncs jo diria que sí. Com parlar en públic? O per què diem que el cos expressa en veu alta el que la ment pensa en veu baixa? Dius, i ara per què parlem del cos? Perquè resulta que de vegades quan volem comunicar alguna cosa a un auditori o a una persona, ens ho preparem molt, molt, preparem molt el contingut. I l'escrivim a l'ordinador, l'escrivim a mà, i quan el tenim diem, ja està! Però resulta que si analitzem bé la comunicació, allò que arriba a l'altra persona, només un 7 o un 8% correspon al llenguatge verbal. Un 33% més correspondria al llenguatge paralingüístic. És a dir, si ho diem amb aquest to, o amb aquest, amb aquest ritme, més de pressa, més a poc, i la resta, fins a un 55%, té a veure amb el que expressem amb el nostre cos. Si podem fer moviments oberts, si podem fer moviments tancats, si ens sabem moure bé durant l'espai, i del que expressa el cos, el més important és el que diu la cara, i de la cara, els nostres ulls. Això és el que aprendrem, a comunicar bé d'una manera harmònica i també a interpretar el que ens estan dient els nostres interlocutors, de vegades no pas en paraules. A més, aprendrem a improvisar de quina manera podem dir el que volem dir en l'espai de temps que tenim. Com fer enllaços de transició quan estem buscant una idea que no l'acabem de trobar. I si ens equivoquem, no passa res. Aprendrem també a desdramatitzar la situació. El que farem serà intentar que totes les pors surtin de nosaltres, nosaltres tinguem el poder de la comunicació i un cop foragitades les pors, les haurem transformat en concentració, amb el que els actors en diuen tensió escènica. Llavors, concentrats, podrem comunicar molt millor. Us ho asseguro.